Ei, hola, com esteu? Mira que el joc de tots els ocells que canten, avui el tornarem a fer, però afegirem un ocellet més. Afegirem la tórtora. Aviam, que la tinc aquí, mireu-la. De tórtores, aquí a Sant Vicenç n'hi ha. Són com coloms, una miqueta més petitons. La tórtora, sí? Jo aquí fora al pati en tinc de tórtores, les sento. I la veu de la tórtora serà així. Sembla molt a la del colom, I torno. Fa un currucú, currucú, currucú. Oita. Tórtora. Fem una cosa. Repassem un cop tots els animalets, tots els ocellets, a veure com sona cada un d'ells i després farem el joc. Què us sembla? Ah, que sí, ben interessant. Mira, començarem pel nostre estimadíssim pardal, que Sant Vicenç està ple de pardals, Sant Vicenç per tot arreu hi ha pardalets petitons, bonics i preciosos. Mireu-los. Aquest és el pardal, petitonet i marronet, i té una veu molt fineta. Sí? D'acord. El rossinyol, que els rossinyols estan més cap al bosc. Jo no n'he vist mai cap per aquí, però passen unes coses tan estranyes que podria ser que n'hi hagués algun de rossinyol, però jo no hi compto pas. Rossinyol! I m'escoltem el rossinyol. És aquell que sembla que estigui xerrant. Molt bé. Llavors tenim la gallina d'aigua. Mireu-la que bonica. Gallina d'aigua. I té aquesta veu, la gallina d'aigua. Com un xisclet bastant agut. La gallina d'aigua. D'acord. També tenim el tord, que el tord doncs té una veu molt petitoneta, com la del pardal, però ja encara més petita. Escoltem la diferència del tord i del pardal. Aquest és més piu-piu. Aquest és més... com si fos un... com si parlessin aquí a l'orella una miqueta. Sí? El pardal i el tord... sí, el pardal i el tord s'assemblen bastant, sí. Després tenim el nostre estimadíssim ànec, que aquest és el rei dels escandalosos. Aquest sí, que se sent molt. Després hi tenim el nostre estimat cucut. Aquest, el cucut, doncs sí, el cucut. Hi ha una mica de reflex aquí, aviam si aquí ho veieu més bé. El cucut, doncs aquest sí que sabem de seguida que és ell, Aquest ens és molt fàcil. I recordem la tórtora. A veure. Comencem el joc amb la cançó. Som-hi tots! Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. I ara escoltem caçadors, a veure quin ocell sentirem. Quin ocell heu sentit? A veure... ai,
sí, aquell tan petitó que fa xiu, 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 com si fes xiu-xiu a l'orella. El tord. Molt bé. Tornem a cantar la cançó. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Escolteu, caçadors! Caçadors, quin ocell hem sentit? Ara ja ho podeu dir. Ai, aquest era molt fàcil, Aquest no l'hem fallat pas. El cucut. Molt bé. Seguim la nostra cacera. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Escolteu, caçadors! Quin ocell heu sentit? El xerrameques. El rossinyol. Rossinyol, molt bé. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Caçadors, escolteu! Quin ocell heu sentit? Clar, molt bé. L'ànec, sí, aquest ens agrada molt, L'ànec, el sentim molt bé, l'ànec. Continuem, caçadors. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Caçadors, escolteu! Quin ocell heu sentit, caçadors? El nou ocell, la tórtora. Quins caçadors, mare meva! Continuem. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Caçadors, escolteu! Quin ocell heu sentit, caçadors? La gallina d'aigua! Molt bé! Ens en falta un. N'hi ha un que encara no ha sortit. Tots els ocells que canten sense por s'amaguen quan arriba el caçador. Caçadors, escolteu! Caçadors, quin ocell heu sentit? El pardal. Molt bé! Visca!